Les històries de l'osset Faluc. Śmiesznymi znam się z dziećmi. La clau. Encara que en Fumet és el meu millor amic i me l'estimo de debò, haig de reconèixer que és un cap de trons, un eixelebrat. I de vegades complica les coses d'una manera com aquest matí, sense anar més lluny. Veureu què ha passat. Bon dia. Bon dia i adeu, va contestar un dels conillets. Marxem a veure uns parents. Serem fora 3 dies seguits. No, 3 dies i mig, el corregí l'altre conillet. La senyora Crec-Crec, la tieta d'en Panxó, ens ha dit que se'n cuidaria de regar les plantes de casa. Oh, si ella ho ha dit segur que ho farà, va dir en Fumet convençut. En Panxó se'n descuidaria, però la tieta Crec-Crec mai. Però no m'he recordat de donar-li la clau de casa i ara fem tard a l'autobús. Jo li puc donar la clau i recordar-li l'encàrrec, si vostè vol. Ets molt amable, Fumet. Gràcies. Ei, cabreta! Vols fer una cursa amb mi a veure qui guanya? Una cursa? Prepara't i ja veuràs. Pa-mi-pi-pa, pa-mi-pi-pa. Fumet! El renyava la senyora Anna. T'has quedat xop. Com ho farem per eixugar-te la roba? Tinc els estenedors plens. No es preocupi, va contestar en Fumet molt digne. Ja m'eixugaré a casa. Hola, Fumet. Hola, que puc jugar? M'he trobat la mare Conill a la parada de l'autobús i m'ha dit que t'havia donat a tu la clau per la tieta Crec-Crec. Una clau? Quina clau? Ah, sí, la clau! Si te la dono no la perdràs pel camí, oi, Panxó? Esclar que no, li haig de donar a la meva tieta. Afanya't que tinc pressa. La clau, esclar, la clau... Però on l'he ficada? No facis bromes, va dir en Panxó molt seriós. Això és molt important. Però on la tinc? Anava dient en Fumet tot confós. Aquí no hi és, no, aquí tampoc. On l'he deixada? Veiam, explica'ns què has fet després que t'han donat la clau. Li seguirem la pista. Primer, la cabra ha començat a empaitar-me. Oh, esclar, em deu haver caigut aleshores. No és per enlloc. Doncs deu ser dins del cossi. Quin cossi? Van preguntar tots. El cossi de rentar la roba. Vaig caure dins i la senyora Anna va haver de treure'm. I la clau què? La clau devia caure dins, també. Perdoni, ens pensem que la clau d'en Fumet és a dins del cossi de la roba. Impossible. Acabo de buidar-lo i només he trobat un botó i un gafet. Cap clau. Ja ho sé! Després he anat a casa. Segur que la clau és allà.
És impossible que trobis res enmig d'aquest desordre. Hauries d'endreçar una mica la casa. Sí, home, posar-me a endreçar la casa en un dia tan preciós com aquest. Fumet, la clau, li recorda en Panxó. Un moment, home! Ho veus? Ara ja està tot endreçat, però la clau no hi és, va dir en Fumet. No sé per què estàs tan satisfet. Seiem una mica i pensem on pot ser aquesta clau. Ui! Per fi l'hem trobada, exclamà en Panxó animant-se de cop. És més fàcil trobar una clau que una agulla en un paller, per descomptat. Però si abans de posar-nos a buscar una cosa pensem una mica on pot ser i li seguim la pista, encara és més fàcil trobar-la. Bona nit. Dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.